Ai, quin susto! Vols flipar molt fort, Sherlock? Què dius? Que he trobat un tresor com els teus, però no me l'ha amagat ningú. L'he trobat jo i és un tresor de veritat. Has trobat una pipa model calabaix amb la curva 3/4? No, mira! Una llibreta vella? Era el diari de la meva àvia, l'escrivia quan tenia uns anys. Uau! Fa olor vell i tot! Home, és que és supervell. Deuria fer uns 200 anys que estava tancat en aquella capsa. Apa, Watson, els números no són lo teu. Si la teva àvia té menys de 100 anys. Ai, bueno, més o menys. El cas és que estic descobrint coses molt guais. Ah, sí? Com què? Doncs que, per exemple, en aquella època ja jugaven a la xarranca. Ah! I? Doncs que jo em pensava que ens l'havíem inventat al col·le. Bruna, potser amb aquest diari trobem un tresor amagat ple de bitllets i braçalets d'or que la teva àvia havia robat d'uns pirates a una xafarderia del poble. Sherlock, això és una investigació superseriosa. Vale. Saps què? El meu pare m'ha dit que m'ha comprat un invent d'última generació. Potser serveix per fer descobriments i ens ajuda en la teva superinvestigació. Vols venir amb mi a casa a veure què és? Uala, en sèrio? Molaria, però he d'anar a veure la meva àvia a la residència. Ens veiem després o demà. D'acord, Bruna, ja m'explicaràs. Adeu. Adeu.